Gràcies a les idees i projectes, la humanitat ha aconseguit nous camins i oportunitats. Sempre existiran homes i dones que canviaran el nostre futur. El teu projecte pot ser un d'ells. Científics, ballarins, humanistes, cooperants, pintors o inventors, tots ells van tenir el talent per dur les seves idees al món real i fer-lo millor. Els Premis Fundació Príncep de Girona Empresa, Social, Recerca Científica, Arts i Lletres i Entitat valoren i impulsen aquells joves que han volgut fer realitat els seus somnis, esperits emprenedors que, amb els seus projectes, han apostat per transformar el món. I per un jove, en el moment en què et truquen i et reconeixen que t'estan premiant amb un premi tan important, que probablement serà el premi més important que rebràs a la teva vida. Et reconeix que ja estàs bé, és a dir, ja estàs ben orientat, ja estàs fent bé les coses, i et dona una empenteta. Entonces, muchas veces, más que para uno mismo, es para la gente que a uno le quiere. Joves amb inquietuds que busquen, amb esforç i treball, el seu propi camí. Una emoción, el Premio Príncipe de Girona, sentí una emoción muy enorme. El que va canviar és donar més visibilitat al meu projecte. Un impulso, unas ganas de seguir trabajando y de seguir haciendo cosas que sirvan a la sociedad. Dentro de unos años podré comentaros que varios de los jóvenes que estáis aquí habréis sido capaces de escribir una parte de nuestro futuro, que habréis triunfado como otros muchos lo están haciendo ya, y desde el éxito habréis ayudado a los demás, habréis ayudado a nuestro país. El teu talent, el nostre futur. Premis Fundació Príncep de Girona.